Passem, doncs, al punt número 15, que és l'aprovació inicial del projecte d'obres d'urbanització a les Fongoles. La proposta d'acord arrenca fonamentalment d'un acord que es va adoptar al ple del 26 de gener del 2012 en el sentit d'aprovar el que era el conveni de cooperació entre els ajuntaments de Sant Pere i Sant Antoni per portar a terme l'execució de les obres d'urbanització de les Fongoles. La proposta transcriu íntegrament el conveni que en el seu moment es va signar i es va aprovar pels plens respectius. En posterioritat, els respectius plans d'ordenació urbanística municipal dels dos municipis que han estat ja publicats en el Diari Oficial de la Generalitat han establert com a sistema de gestió urbanística el de la legislació en la seva modalitat de cooperació i així reflecteixen les fitxes urbanístiques dels dos àmbits d'actuació. I en compliment d'aquestes previsions que va establir un conveni i per encàrrec dels dos ajuntaments s'ha presentat un projecte d'urbanització de tot l'àmbit de les Fongoles amb un pressupost total comportat de 5.140.449,02 euros, el qual ha de ser sotmès a aprovació de les respectives plens dels ajuntaments. De conformitat amb la normativa aplicable, el tràmit seria el d'aprovar inicialment aquest projecte d'urbanització de tot l'àmbit de les Fongoles, que abarca els dos termes municipals, que ha estat redactat per l'empresa d'Enginyeria, Gestió i Urbanisme, INGUR, sotmet aquest projecte al tràmit d'informació pública per termini d'un mes, amb anunci al DOC, al BOC, al diari del 99, al taulell d'anuncis i al web municipal, simultaniejat en el tràmit d'informació pública donant audiència d'un mes a totes les empreses subministradores de serveis perquè puguin pronunciar-se sobre el projecte i sol·licitar informe als organismes públics corresponents, comunicar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Pere, així com a l'entitat urbanística de conservació de les Fongoles. Jo penso que aquí, com que ha estat també més invers en tot aquest projecte, aquest seguiment d'aquest projecte, ha estat el regidor d'Urbanisme, penso que també és bo que es pugui fer una pinzellada molt... i després les preguntes que continguin, però una mica com a exposició en el tema, doncs passo la paraula a en Pep. Com bé sabeu, portem treballant des de pràcticament l'inici de la legislatura amb aquest tema, l'Ajuntament de Sant Pere, vam començar a fer els primers passos. Darrerament és com més s'ha evolucionat, arribant a acords amb l'entitat urbanística de les Fongoles, la seva junta. Hem estat treballant conjuntament amb aquest projecte, juntament amb l'enginyeria que ja havia redactat aquest projecte per modificar-lo i adequar-lo una mica als moments actuals, reduint algunes despeses que potser no calien per ser recepcionats i entre tots plegats hem arribat a consensuar aquest projecte que té un cost elevat, evidentment, perquè tot i que s'ha escurçat força és prou elevat, 5 milions d'euros, poca broma. Ara bé, creiem entre tots plegats, Sant Pere, Sant Antoni i la pròpia entitat, que són els mínims per ser recepcionats perquè no podem mantenir ni l'asfalt, ni les voreres, ni els enllumenats que tenim allà, s'ha de substituir tot, amb la qual cosa, per més ajustament que hi hagi, el preu és aquest. Fins a aquest punt hem arribat a consens les tres parts. A partir d'ara és quan s'exposarà tothom hi digui la seva, com ara bé coses a favor, coses en contra, ho tindrem de tota manera, s'atendrà tant com es pugui a tothom i finalment es prendrà també de manera consensuada quin és el que portarem a definitiva, a l'aprovació definitiva. L'assemblea tindrà el seu pes, l'assemblea no sabem encara quin dia es farà, encara estarem també per donar explicacions a tothom, independentment de que tots aquells que prèviament vulguin ser atesos i tinguin les demandes que siguin, es buscarà quina manera ho articulem per tal de poder rebre a tothom, per poder explicar a tothom tot el que es Sí. Jo no tenia algunes preguntes a fer. En relació a les paraules que acabes de comentar, he notat l'acord per tirar endavant el projecte s'intentarà que es faci de manera consensuada. La pregunta seria de manera consensuada entre qui? Junta i ajuntaments? O veïns? Sí, veïns. M'ha semblat comentar que l'assemblea tindrà un pes important. Sí, el problema és determinar què s'entén per pes important. Tindran l'última paraula per acceptar o no el projecte d'organització? Aquesta és la paraula clau, és si els veïns seran els últims que tindran la decisió per tirar o no endavant el projecte d'organització. L'última paraula sempre la tindran els ajuntaments, perquè pel sistema que estem sempre són els ajuntaments els que tenen l'última paraula. Això no vol dir
que s'atengui totes les demandes de tots els veïns i en un consens, perquè, esclar, el que no podrem contentar serà a les 300 parcel·les. La nostra pregunta és senzilla. En el cas de que l'Assemblea de les Congoles manifestés la seva oposició a tirar endavant el projecte per l'elevat cost que suposaria per cada veí, que nosaltres hem calculat en uns 14.000 euros, tinguent en compte un preu mitjà per parcel·la, l'Ajuntament tiraria endavant igualment el projecte o per al contra respectaria la... No posarem a ningú entre les coses a la paret. Si la situació general és que ara no és el moment de tirar endavant les obres, procuraríem tenir aprovat un projecte, aprovat, que el que calgui tenir-lo a punt perquè el dia en què es pogués tirar endavant es fes. No anirem a pressionar a ningú. A veure, si aquest algú fos un 10%, doncs la majoria és la majoria. Ara bé, si majoritàriament la gent creu que no és el moment d'executar l'obra pel cost econòmic que té, nosaltres estarem amb ells. I el que sí que volem és deixar el projecte aprovat, consensuat i aprovat, perquè si no és aquest any i és d'aquí 2 anys o és d'aquí 5 anys, quan sigui, no ho sabem, perquè lamentablement la situació que vivim tots plegats és la que és, no ho sabem, però sí que estigui a punt perquè en aquest moment, el moment en què sigui, es pugui anar endavant i no s'hagi de passar per tot el que estem passant, ja estigui a punt. Tenim alguna pregunta més. Agraïm molt la resposta del regidor en aquest sentit perquè satisfà plenament les nostres demandes. Voldríem també saber si hi ha alguna garantia que un cop fetes les obres no hi haurà una revisió del cadastre per tal de que el manteniment que ocasionarà l'organització a partir del moment que sigui excepcionada acabi sent a càrrec dels veïns mitjançant un augment, per exemple, de la relació del cadastre. En aquest moment no hi ha plantejada cap revisió de cadastre per part de l'Ajuntament. El que no podem dir és si des de cadastre fan alguna revisió independentment de les obres. Però per nosaltres dir com que hem fet les obres ara fem una revisió de cadastre no és el cas. Ara bé, continuo dient, se senten veus que pot ser que hi hagi alguna revisió de cadastre, però no per part dels ajuntaments, sinó pel propi cadastre i a nivell tot Espanya. També voldríem saber si seria saber si l'Ajuntament té previst fer alguna aportació econòmica en relació al cost total de les obres, tenint en compte, com nosaltres venim denunciant des que ens vam tindre el regidor seguidament, que les Congoles concretament anualment aporten a les arques públiques de l'Ajuntament 275.000 euros. Entenem que si això ho multipliquem sobre el concepte de l'IBI, estem parlant del concepte de l'IBI d'impost de liquidació mecànica, si això ho extrapolem als 40 anys que fa que està feta aquesta organització i comptem també totes les despeses de les llicències d'obres, de primera ocupació, les taxes que paguen els veïns de les Congoles quan paguen aquests veïns d'aquí, nosaltres entenem que es tindria que demanar un plus, en aquest cas, d'aportació econòmica per part de l'Ajuntament, que sé que em dieu que no, però nosaltres ho hem de fer una vegada més perquè consti. Aquesta és la nostra voluntat. Aquí m'ho teu manifest i la resposta no sé. I també voldria, ja sé que s'obrirà el termini d'informació pública i que es podran fer les aportacions per millorar el projecte, però diguem que en principi nosaltres hi ha una cosa que no ens agrada gaire del projecte i és que està prevista una única canalització del que seria les aigües pluvials i les aigües de consum o de boca. I clar, això suposa que les parcel·les que tenen jardí i que facin ús de la canalització o de la rec en definitiva estaran pagant d'alguna manera un sobrecost en el concepte que estan pagant una aigua de consum humà per rec. Hauria estat bé que el projecte diferenciés o separés la xarxa en dues canalitzacions. Xarxa d'aigua? Sí. No ho he vist, no ho tinc vist enlloc, no sé si això existeix o no, però si és en doble... Aigua. Sí, l'alçament d'aigua. Hi ha uns pous a les Congoles, hi ha uns pous que he llegit a l'informe, no se sap si aquests pous, la qualitat de l'aigua que generen serà subsumible a la xarxa perquè no reuneixen les piscanes. Sí que reuneixen. Estan en condicions i aquesta aigua... I s'ha de valorar això. Bueno, potser en aquest informe que s'ha de valorar està valorat perquè les aigües de les Congoles, les Portaigües de Catalunya, la mateixa empresa que està subministrant al municipi aquí a Sant Antoni o a Can Vinet. Bé, si dius això, la nostra proposta era aprofitar aquesta aigua pel rec. No, aquesta aigua és potable, està lògicament dels seus tractaments i està filtrada i es barreja amb l'aigua d'Atella
es bombeja des dels pous. El pou més important és el que tenim al costat de la piscina, és el que dona més aigua i el que es treu més rendiment. Els altres malauradament donen poca aigua, també s'aprofita, però és molt poc, i l'estiu gairebé no en donen, perquè el seu aprofitament quan arriba l'època de sequera baixa el nivell freàtic i no dona aigua. El del costat de la piscina aquell fins i tot a l'estiu dona aigua perquè està regulat amb un sistema de bombeig programat que a l'estiu només funciona 6 hores, però aquestes 6 hores és el màxim rendiment i s'atura perquè es pugui recuperar i no el deixem mai sec i el podem matar. Per tant, l'aigua és bona, s'aprofita i està barrejada amb l'aigua que tenim d'ATL en els dipòsits i després passa als subministraments de xarxa general. Però la xarxa digital sí que no s'ha contemplat en el projecte. I amb quina... Perquè clar, després una reconversió d'aquesta xarxa seria molt més costós. Per què no s'ha tingut en compte de cara a la projecció? No s'ha tingut en compte, es pot recollir dintre de tots aquests temps, es pot valorar, probablement tingui un cost més elevat. Si s'assumeix que són costos que van sumant i els volem sumar i volem pel projecte, poden haver-hi... Hi ha moltes coses que podríem aplicar. Inicialment, clar, les coses més destacades. O sigui, el que s'ha buscat amb aquest projecte és intentar reduir al màxim els costos per ser recepcionats i que funcionin. A partir d'aquí podem afegir el que vulguem. Podem tenir un projecte de 5, de 6, de 7, de 12, no sé. S'ha racionalitzat en que això sigui els mínims, i els mínims ens costen això, els mínims. A partir d'aquí és el que diem, si tothom està d'acord, en tirem endavant aquest projecte i afegim això, l'altre, endavant, si aquí no està trencat res. Millor. S'estudia també les subvencions que podrien arribar a assessorir... El tema de subvencions, l'estudi es farà en el moment que estigui endavant, no hi ha un estudi previ perquè en aquest moment s'ha de demanar subvencions. És bastant complicat. L'estudi encara seria més complicat. Per tant, i anem a demanar subvenció per un projecte quin? Si el projecte s'aprovés, saber quines bases de subvencions... Si aprovem aquest projecte i pels motius que siguin, econòmics fonamentalment, es decideix, l'aprovem però l'aparquem i en parlarem si això ho fem l'any que ve, l'altre, no ho sabem. A partir d'aquí tenim un projecte aprovat en el qual podem bellugar-nos i anar a buscar fons europeus de tota mena, perquè evidentment si aconseguim tot això, el que sigui, per les fongoles, bé, no serà una aportació de l'Ajuntament, però si és una manera de poder reduir el cost, perfecte. I una última pregunta en relació a aquest és està prevista fer una obra civil per la instal·lació del gas dins del projecte. L'obra civil, pel que jo he entès del projecte, cobraria a càrrec de l'Ajuntament i la instal·lació pròpiament dita a càrrec de la companyia de gas natural. És així? Sí, a veure, la companyia de gas es brinden dintre del projecte en subministrar i col·locar totes les instal·lacions de gas, tuberies, comptadors... L'obra civil la fa l'Ajuntament? L'obra civil la fa el projecte. Sí, el projecte. És que per això t'ho pregunto, perquè precisament darrerament el FOC, la mateixa que va ser també gas natural, ha fet un projecte que arribés al gas ciutat, a l'urbanització, i el projecte implica que l'obra civil se'n fa càrrec la mateixa companyia. Aleshores, clar, a mi m'ha sobtat que en el cas de les pongoles l'Ajuntament es faci càrrec de l'obra civil i en el cas del FOC la companyia estigui disposada a ser ella càrrec de l'obra civil. Aquí l'obra civil no hi ha rases, perquè s'obre tot ja. Per tant, això està obert. Ells tiren tubs perquè no han de fer unes rases, i ells són. Estem dient que s'està aprofitant una obra civil, per tant no es fa una obra civil però específica per... ells porten tota la canalització des de Sant Julià fins aquí, la porten. Ells, allà sí que hi ha una obra civil de ells, la canalització. A dintre, un cop arribem a dintre, Pongoles mateix, ja està obert. Estem amb obres, està obert. I llavors passen tubs. Però ells la canalització i obra civil d'aquesta canalització des de Sant Julià del Fou fins a les Pongoles va a càrrec de l'Ajuntament. Hi ha alguna pregunta més al respecte? Jo només penso que per concloure una miqueta amb totes aquestes especificacions que hi ha, que aquest projecte evidentment és un gran projecte, no ens hem d'enganyar, vull dir, tenim davant d'aquesta taula aquest projecte que té, és com podríem definir una cosa molt gran, un monstre, perquè té un pressupost molt elevat. Per tant, penso que aquí tots hi hem d'esmerçar els esforços i com bé ha dit en Pep, que per nosaltres no posarem la pistola al pit de ningú, entenem que als moments, però també hem d'entendre que és una demanda que hem tingut per part de l'entitat, que hem estat i penso que s'ha aconseguit tenir, com bé diem, aquest projecte que el tenim elaborat, que ha costat el seu treball,
dedicació i esforç. Per tant, penso que aquesta feina hem de recollir i per això la portem a consensuar aquí entre tots nosaltres, però que no ens podem precipitar en aquest sentit, perquè és evident que qualsevol desviament es podria fer molt mal al que representa el municipi, el nostre ajuntament. Per tant, penso que és una reflexió que tots plegats hem de també tenir present, i llavors penso que per tant calia fer. Si no hi ha res més, passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?